El crèdit de síntesi que porta a terme l'IES al Castell d'Esparreguera té com a propòsit fonamental apropar el coneixement de la ciutat de Barcelona i dels seus serveis a l'alumnat de quart d'ESO, donat que el professorat ha detectat el gran desconeixement que els alumnes d'Esparreguera tenen de la ciutat de Barcelona, malgrat la seva proximitat. Barcelona, per a mi, era una ciutat on anar a comprar roba, on hi ha molta marxa, molts bars on anar-hi, molts centres comercials... No sé, jo havia vist només la part de la plaça Catalunya, el portal de l'Àngel, tot de tendes i ja està. Abans de fer aquest crèdit, doncs, tenia una visió diferent de Barcelona, més lúdica, doncs, per anar a comprar concerts, on hi havia gent de tota mena, passava de tot, els cinemes, el teatre, les Rambles, on hi ha els mims, el soroll, la contaminació, no sé, hi ha molt de trànsit. Bé, el crèdit Barcelona de dia, Barcelona de nit, és un crèdit de síntesi que es va preparar en el seu moment pels alumnes de quart d'aquest institut, de l'IES del Castell d'Esparreguera. Per què aquest crèdit? Doncs bé, perquè Esparreguera és una població molt propera a Barcelona i l'equip docent que en aquell moment treballàvem a quart, doncs ens va sorprendre el grau de desconeixement que tenien els nostres alumnes d'aquesta població. És una població que està situada a 30 quilòmetres i realment vam veure que coneixien poc més que el que són els centres comercials. Ja és la darrera setmana i, com ja sabeu, la sessió de tutoria es dedica a presentar el crèdit de síntesi. Què farem a quart d'ESO aquest any? Tots ho sabeu, no? On anirem? Fem Barcelona, Barcelona de dia i de nit, on veurem tots els serveis que es fan durant la nit i durant el dia. Vale? Important, entrega de dossiers que tindreu tota l'explicació a totes les àrees i on hauré de presentar el treball final. Anem a, sisplau, passeu a la primera plana, a la presentació. Olímpia, pots dir així? Sí. Barcelona ha arribat a albergar una població de més de 1,6 milions d'habitants. Aquesta realitat comporta una sèrie de necessitats, uns serveis molt particulars en funció del volum de la ciutat. T'has preguntat mai com s'integra aquesta gran quantitat de població sense fer malbé l'entorn natural, Serra de Collserola, Mar Mediterrània? Com s'organitza el dispositiu d'extinció d'incendis? Com funciona un cos de policia en un entorn totalment urbà? Quin controla l'entrada i sortida dels vaixells i mercaderies del port? Les activitats dels nostres alumnes de quart d'ESO, les activitats que han fet amb les dues sortides a Barcelona, Barcelona de nit i Barcelona de dia, estan totalment lligades amb les seves matèries comunes que estan fent durant els dos anys de tercer i quart d'ESO. Aleshores, si posem per exemple la matèria de català, ells tenen dues activitats a fer. Una que és molt interessant, que seria el diari de ruta, i el que fa aquest diari és que ells, amb l'activitat de Barcelona de dia, des del mateix moment que surten al matí, van fent un recull de totes les anècdotes, de totes les vivències i també de totes les activitats, objectivament, que van observant. Són les 8:40. Hem arribat a la Guàrdia Urbana i ens dirigim cap a la central de trànsit de la Guàrdia Urbana, les oficines. Ens han ensenyat com controlen el trànsit a través de les càmeres dels túnels. També ens han ensenyat el funcionament del seu treball i dels ordinadors instal·lats en aquella central. Són 11:45 de la nit. Ara els urgents comencen a fer figa, però resistim. Estem situats a la zona dels bombers de Barcelona. Hem vist com els nostres companys ja es trobaven allà feia estona i estaven acabant la visita. En canvi, nosaltres encara l'havíem de començar. Hem començat la visita quan un membre del grup de bombers de Barcelona ens ha començat a expressar la funció del seu treball. Posem el cobrepantaló, veieu? Que van sempre a sobre d'aquests, eh? Després, a través de les imatges d'un vídeo, els nois i les noies descobreixen els serveis que porten a terme els bombers. El recorregut pel parc permet veure el material que utilitzen els bombers per apagar els incendis, com funciona el servei quan es declara un incendi i com són ateses les trucades des del centre de control. Bombers, digui. I és un cotxe ardiendo en la via pública, no? Pues ara mismo vamos para allá, eh? Selva de Mar a Vendrade. És un vehicle que està cremant, eh? Que surti el Pegaso. Finalment, els alumnes visiten el Museu del Parc de Bombers i prenen dades històriques. A l'aula posen en comú tot allò que han observat.
Josep, què te'n recordes quina mena de bombetes feien servir per ells quan baixaven per la barra? Sabia directament quin tipus de servei se'ls demanava? Sí, hi havia una bombeta blanca, que és quan havien de realitzar salvaments, una bombeta verda per quan hi havia foc al bosc i una vermella per quan hi havia foc a una ciutat o una indústria. A la classe de matemàtiques resolen un problema relacionat amb la visita. La visita de bombers havia de demanar una dada, que era, quina dada era? L'escala més alta. La llargada de l'escala més alta, bé. I quina llargada ens donava? 30 metres, però també n'hi ha de 60, però no les utilitzen perquè necessiten una base molt gran. Molt bé. Llavors, a partir d'aquesta dada, us plantejava un problema, que era, en el supòsit de que per seguretat aquesta escala la repengéssim en un edifici formant un angle de 60 graus amb l'horitzontal, quina seria la llargada a què podríem accedir, d'acord? Llavors, aquest problema, a veure, Alicia, ens expliques com l'has resolt, com l'has plantejat? La hipotenusa del triangle rectangle són 30 metres, que és l'escala. Després, el catet oposat de l'angle de 60 graus és l'alçada de l'edifici. I fa sinus de 60 és igual a l'alçada partit per 30. I iguales, i dona que l'alçada és 26 metres. Molt bé, fixeu-vos que era la resolució d'un problema d'un triangle rectangle del qual coneixíem la hipotenusa i un angle. Ens hem esperat dins però fora del recinte, ja que estava provisquejant una miqueta i encara no ens deixaven entrar a l'avantguàrdia. Finalment hem entrat i un dels caps ens ha explicat la història de l'empresa, o sigui el diari, les formes d'impressió i el tipus de paper, etc. Abans de començar la visita, els nois i les noies visionen un vídeo. Després fan un recorregut per la rotativa del diari per veure quin és el procés que segueix per editar-lo. Des de la composició dels fotolits, passant per les rotatives i les cadenes de compaginació i plegat dels diaris, fins a la seva distribució. A la classe de llengua castellana aprofitaran aquesta visita per analitzar l'estructura i el contingut de les notícies, per arribar a descobrir quin tractament es fa de la informació. Són les 9 del matí i arribem a Sants Estació. Allà ens espera l'activitat d'anglès, que la nostra professora d'anglès, Hermínia, ens explicarà què hem de fer més o menys. So the idea today is that you get to know the station, right? So you have 15 questions and in each of the questions you have to find information about the station, right? Now remember what I said in class, that you have to split into groups of four and go around the station and find all the information you are asked in the quiz, right? Comença el treball. Els nois i les noies, repartits en grups, investiguen els serveis que hi ha a l'estació de Sants. Can you give us some letters, leaflets in English about Barcelona? Thank you. Tota la informació recollida servirà per omplir el qüestionari i preparar la carta que escriuran el seu amic anglès imaginari que ha d'arribar a Barcelona per l'estació de Sants. Something that will be really helpful for you is the tourist office. You'll find one in the middle of the station. There you'll find someone who speaks English and can help you with everything about tourism. You know how that works, don't you? Un quart d'una del matí. Pugem al far per unes escales molt estretes i sobretot inclinades. En arribar dalt, contemplo tot el port i veig el gran treball que fan alguns treballadors dia a dia. Vinculat amb la visita al port, ens trobem aquí per visitar el far. I aquí tenim una perspectiva, gireu-vos, del que seria una part del port dedicada al desembarcament de mercaderies perilloses. Clar, nosaltres estem acostumats a veure la visió del port des de la Rambla, no? Tot net, els vaixells aquells transatlàntics, tota la part del passeig, clar, a la que venim cap aquí, el port és alguna cosa més que això, no? Dos quarts i cinc de dues, entrem al mercat de la Boqueria tots junts i ens dirigim cap a un extrem, allà on ens ve a trobar el director del mercat, que ens explica com i d'on va venir i sorgir el mercat de la Boqueria des dels inicis dels seus anys fins a l'actualitat. És un mercat centenari que ha canviat bastant. En acabar el discurs ens pensem que cadascú passa el compte. La visita al mercat de la Boqueria els permetrà conèixer les diverses accions comercials que s'hi desenvolupen i al mateix temps preparar activitats paral·leles d'educació visual i plàstica i de matemàtiques. Hola, bon dia. Com va la tarda? En l'àmbit de l'educació visual i plàstica es proposa un treball d'observació del mercat.
Els nois i les noies han de triar un punt de vista i a partir d'aquí fer un dibuix esquemàtic a mà alçada. Per portar a terme l'activitat de matemàtiques, pregunten els preus dels productes a les diferents parades. A classe, els alumnes, a partir de l'esbós que han fet a la boqueria, fan un treball més elaborat. Molt bé, ens centrem en l'activitat de plàstica. Recordeu que l'objectiu no era tant fer una còpia directa del que hagueu vist o de la vista que heu escollit del mercat, sinó només partir d'allò per trobar la línia d'horitzó i els punts de fuga. I a partir d'aquí vosaltres heu de fer el vostre disseny. Vam introduir uns arcs rebaixats per fer una columna al mig del passadís i així introduir un element nou. La informació recollida sobre els preus de diferents productes servirà per resoldre un problema de matemàtiques. Fernando, per què no ens expliques com ho has fet? Doncs primer, un cop al mercat, anem de parada per parada i demanant els preus i preguntant, i fins anem a fer el recull i anem a escriure aquí. Llavors anem a fer la mitjana, ens va donar una sèrie de preus que anem a notar i anem a mirar el diari, i llavors anem a mirar el preu que sortia en euros. Vam haver de passar-ho a pessetes, i anem a calcular quin tant per cent de la mitjana pertany al preu aquest. I ens va donar una variació d'entre el 200 i el 400%. Bàsicament el que hem après que no sabíem és què es fa a Barcelona durant la nit. O sigui, coneixíem que hi havia gent que treballava, així forners i els diaris, però no fins a quin punt la gent ja treballa i hi ha un bon grup de gent, potser tan important com el del dia. El que m'ha sorprès més és la rapidesa en què reparteixen tots els diaris des de l'avantguàrdia, perquè vam anar i els estàvem fent i després vam passar per les Rambles i ja estaven tots allà als quioscos, que ja els podies comprar. Després també durant el dia hem descobert com funciona el port, que realment no arribes a saber fins a quin punt ho tenen organitzat, per on arriben, tu creus, bueno, arriba un vaixell aquí, atraca el port, descarrega, carrega i se'n va. Però no és així, té que arribar, demanar els permisos, baixar, el guien, després descarregar, les grues... És més complicat del que sembla. Aquest treball ha de tenir una valoració i per tant s'ha d'avaluar. La manera que hi ha d'avaluar-ho és la següent. En principi, ells fan una petita autoavaluació, ells mateixos avaluen si han treballat, com han treballat, i és un full que presentaran a dins d'aquest dossier. Hi haurà, lògicament, l'avaluació del treball de les àrees, cada professor sap si aquella matèria s'ha treballat correctament i quins són els resultats. Hi haurà també una valoració que es fa cada dia de la manera que tenen aquests nanos de treballar, és a dir, cada dia uns professors passen per les aules i valoren el seu treball diari, i després una valoració que és molt important per nosaltres, que és la seva presentació davant d'aquest tribunal i la presentació que fan oral del que ha sigut el treball per ells i les seves conclusions.